La plataforma contra l'ampliació de l'aeroport de Palma exigeix que s'aturi l'ampliació de Sant Joan. Considera que l'exposició pública del projecte és una farsa perquè ja se n'han començat a adjudicar les obres. A més, denuncia que Aena està amagant l'abast real de l'ampliació. La plataforma demana al govern balear que s'oposi a les intencions d'Aena i que iniciï una proposició de llei que insti el govern central a aturar aquest projecte. També demana al Ministeri de Transports que paralitzi immediatament la licitació de les obres. És una qüestió de que tenim aquí la infraestructura més important, la porta d'entrada més important de les nostres illes, que s'està gestionant des de Madrid i estem veient que de manera oscura i sense demanar, sense interessar-se sobre les conseqüències que pot portar un increment de les arribades de persones a aquestes illes. Saturació de carreteres, massificació de persones, espais naturals, creix la generació elèctrica, creix la producció de residus. I mentre l'estudi d'impacte ambiental del projecte d'ampliació de Sant Joan està encara en fase, ho dèiem, d'exposició pública i s'hi poden presentar al·legacions, el procediment no s'atura. Sí, segons ha pogut saber IB3 Notícies, Aena ja ha iniciat els tràmits per licitar 3 dels 4 projectes que preveu l'ampliació de l'aeroport. De fet, ja s'han adjudicat 2 projectes per preparar els terrenys on més endavant s'actuarà. Falten poc més de 3 setmanes perquè finalitzi el període d'informació pública del projecte d'ampliació i remodelació de l'aeroport de Palma, però les primeres actuacions podrien començar aviat. Aena acaba d'adjudicar a Acciona per 800.000 euros l'adequació dels terrenys de l'antiga central elèctrica com a passa prèvia per ubicar-hi més endavant unes 900 noves places d'aparcament. L'ampliació de l'aparcament d'Abonats B està inclosa dins les 4 grans actuacions previstes en el projecte d'ampliació d'Aena, en concret, la referent a accessos i estacionaments de les instal·lacions. Aena, de fet, ja va iniciar el procés de licitació de 3 dels projectes el passat mes d'octubre. La més potent, amb un import de 271 milions d'euros, és la remodelació de l'edifici de la terminal i el mòdul A. El període de presentació d'ofertes va concloure dia 20 de novembre i s'hi han presentat 7 grans constructores. Precisament com a passa prèvia a l'ampliació del mòdul A, ja s'ha adjudicat a Concelsan i els Amics l'esbocament de l'edifici d'AN4. També grans empreses, en aquest cas 8, opten a l'adjudicació de la remodelació del mòdul D per 19,35 milions d'euros. Mentrestant, altres 12 constructores han presentat ofertes i opten a encarregar-se del projecte de remodelació dels accessos i aparcaments per 18,4 milions d'euros. Aena encara té previst un quart projecte, el de la creació d'una plataforma de remots d'estacionaments d'avions. Els tràmits per a la licitació per aquest són els únics que encara no s'han iniciat. Finalment, el govern es reunirà la setmana que ve amb Aena i Enaire per tractar els plans d'ampliació del gestor aeroportuari. L'executiu manté la seva negativa al fet que l'aeroport de Palma ampliï la seva capacitat de trànsit sense respectar les necessitats mediambientals de Mallorca. Per la seva banda, el diputat socialista al Congrés, Pere Joan Pons, insisteix que no tenen constància que l'ampliació de l'aeròdrom sigui per incrementar el nombre de passatgers, sinó per, diuen, millorar-ne l'eficiència. Aquestes obres són sobretot de millora, però en aquest cas d'augment d'esperímetre ni d'augment de la capacitat. I per tant nosaltres estarem en contra d'una ampliació, però la informació de la que disposam és que no se tracta de, en cap cas d'una ampliació. Si l'ampliació suposa augmentar el número de vols i el número de passatgers i no suposa també una reducció de l'energia consumida a l'aeroport de Palma, estarem absolutament en contra